Sabem que hi ha malalties que són més perilloses i més mortals que la de la Covid-19, però el problema d'aquest coronavirus és la seva ràpida expansió i contagi que té entre les persones. Lo que pretenden las recomendaciones sanitarias e higiénicas con respecto a hacer frente al COVID-19 es que podamos realizar una vida lo más segura posible. Por ese motivo podemos seguir viendo a nuestros compañeros y compañeras, pero siempre dentro de las recomendaciones que nos dan las autoridades sanitarias. És el moment de realitzar amb els nostres companys, companyes, familiars, activitats com poden ser excursions per estar en contacte amb la natura, incrementar les activitats esportives tant individuals com en petits grups, fomentar hàbits de lectura. Si no queremos volver a estar confinados, hay que cumplir las normas. Son las 3 M, son básicas: mascarilla, lavarse las manos y mantener la distancia. Por lo cual no es el momento de celebraciones y juntarnos en grupos. Hem de protegir els que més estimam, els que estan pendents de nosaltres, els que ens fan costat en tot moment. Els hem de protegir en qualsevol moment i en qualsevol situació. Per tu, per ells, complint les normes.